siguem capaços d'acompanyar-los als alumnes a que ells col·laborin entre els centres. No només els meus, sinó, per exemple, el que hem fet amb la Belinda i amb la Iolanda, que vam fer una comissió conjunta, doncs això, fer-ho extensiu. I no cal que hi hagi cap conflicte, sinó el que parlàvem una mica abans de donar-nos a conèixer, que siguin els propis alumnes, que no sé com, si a base de comissions o que ells es vagin trobant X temps, que siguin capaços ells de col·laborar als alumnes dels centres, jo no dic que siguin tots, 2, 3, no ho sé, i que ells mateixos vagin gestionant aquestes col·laboracions i que es donin a conèixer aquestes col·laboracions reals, que sigui alguna cosa real, no només de nom. Jo vaig estar molt agraïda quan vam portar el tema d'un conflicte que vam tenir amb els nostres instituts, que nosaltres tenim l'avantatge que estem porta per porta, amb la Belinda i la Iolanda, però és que va ser un gustazo poder gestionar el conflicte en un altre centre. I això m'agradaria fer-ho extensiu a tots els centres. I repeteixo, no cal que hi hagi un conflicte, perquè hi hagi aquesta col·laboració. En la línia de prevenció, no? La línia de prevenció. D'acord.